Doncs comencem un capítol més, ja és el capítol número 11, ja en portem uns quants. Avui, abans de començar, deixeu-me presumir d'una cosa, que l'he pintat jo, per cert, que és aquesta samarreta de l'Aki i l'Akiba amb el fil vermell, la llegenda aquesta japonesa, el fil vermell, que estan connectades, i és una samarreta que he pintat jo i que m'encanta. La tinc per estar per casa, perquè era una camiseta molt vella, descosida, però mira, avui he decidit que era un bon dia per portar-la. Capítol 11. Avui parlarem una mica inspirada amb la secció 1 minut de curiositats, preguntes i coses com tot més junt, vale? M'he apuntat unes quantes, he estat parlant amb gent del meu entorn i preguntes que he rebut alguna vegada a la meva vida, inclús per especialistes i tot, i alguna cosa que m'ha semblat a mi interessant, l'he posat.